Quan un estudiant entra a la universitat, passa a formar part d'una comunitat amb una llengua especial. Una de les competències que primer ha d'assolir, a més, òbviament, dels coneixements propis dels seus estudis, és familiaritzar-se amb els codis de comunicació dels seus professors. Els textos orals i escrits que es produeixen a la universitat tenen la característica comuna que tracten temàtiques especialitzades, és a dir, continguts propis de la ciència i la tecnologia, i que no se serveixen de la llengua comuna per a les seves produccions lingüístiques, sinó que fan servir una varietat de llenguatge que es coneix amb el nom de llenguatge d'especialitat. El llenguatge d'especialitat, també anomenat llenguatge específic, llengua per a finalitats específiques o llenguatge especialitzat, és la varietat de la llengua que els professors, els experts o els especialistes d'una matèria determinada fan servir per comunicar-se entre ells, per transmetre coneixement o per donar a conèixer els resultats d'una determinada recerca, per exemple. El llenguatge especialitzat pot tenir múltiples manifestacions, tant orals com escrites. És la varietat de la llengua que es fa servir en congressos, tesis, articles de recerca, treballs de final de grau, referències bibliogràfiques o exposicions orals. A l'extrem de les manifestacions de la llengua especialitzada, però, hi trobem els textos de divulgació de la ciència, amb l'objectiu d'eixamplar el coneixement especialitzat entre el gran públic. No hi ha prou un únic llenguatge d'especialitat, sinó que es concreta en cada disciplina amb característiques i convencions pròpies. Tot i així, tots presenten uns trets comuns. Observem els dos textos següents de les disciplines de la paleontologia i de la història de l'art. Aquests dos textos pertanyen a disciplines diferents i són exponents dels llenguatges d'especialitat. I no tan sols això. Probablement els destinataris són també diferents. El primer serà comprès únicament pels mateixos especialistes de la disciplina, mentre que el segon pot ser entès per un públic més ampli i no especialitzat. Ara bé, tot i les diferències, presenten algunes característiques bàsiques dels textos especialitzats. Usos terminològics abundants, com a element més significatiu, sintaxi sòbria, però completa i cohesionada, to impersonal, neutralitat emotiva, absència de redundàncies i circumloquis. Aquest tipus de llenguatge és formal. Els usuaris arquetípics d'aquesta varietat del llenguatge són professionals i especialistes d'una matèria determinada que ha estat apresa prèviament i que fan ús de la llengua per comunicar els continguts científics, per transmetre el coneixement. La llengua especialitzada es dona en contextos formals, com ara congressos, simposis, judicis, etc. I es vehicula a través de textos com ara articles de recerca, monografies, tesis, pòsters científics. Tot això implica que aquest tipus de llenguatge té un grau elevat de formalitat, cosa que vol dir que no hi ha localismes, ni barbarismes, ni col·loquialismes. El llenguatge d'especialitat és també objectiu i preval la descripció dels fets per sobre de les opinions i les emocions. Com hem dit, l'objectiu principal és transmetre coneixement, convertir les dades d'una determinada recerca, i això comporta que el discurs no depèn tant de l'opinió de l'autor com del raonament, l'anàlisi i l'argumentació científiques a partir de dades i proves objectives i verificables. Tot i això, malgrat que la comunicació de la ciència entre membres de la comunitat científica és un terreny on l'emotivitat apareix controlada, també hi pot haver un marge per a les emocions. Fixem-nos en aquest fragment. Uns altres trets propis del llenguatge d'especialitat són la claredat i la precisió. Són potser les qualitats més rellevants dels textos i llenguatge especialitzats i estan directament relacionats amb la terminologia, és a dir, amb l'ús de termes específics de cada matèria. Un terme és una paraula pròpia d'una àrea de coneixement determinat, d'un determinat domini del saber. Un dels trets bàsics dels termes és la seva univocitat, és a dir, que designen únicament un concepte, i d'aquí ve, bàsicament, la claredat i la precisió del llenguatge d'especialitat. En el llenguatge científic es fa servir sovint el nombre mínim de paraules per expressar una idea. Fent servir un terme com anodització, per exemple, evitem dir operació que consisteix a protegir metalls lleugers d'una capa d'òxid. De tota manera, si el text d'una determinada disciplina s'adreça al gran públic, és habitual que l'autor faci servir explicacions dels termes emprats, paràfrasis o definicions.
En els textos especialitzats és freqüent l'ús d'elements no pròpiament lingüístics, com ara taules, fórmules matemàtiques, símbols, remissions, etc. I tot això contribueix a la verificabilitat dels fets, l'objectivitat i la precisió. També contribueix a la universalitat, una altra característica del llenguatge científic. És a dir, el fet que la informació que es vehicula a través d'aquest llenguatge sigui compresa fàcilment pels destinataris. I molt especialment quan aquests són membres d'una mateixa comunitat científica o especialistes d'una mateixa disciplina. En aquests dos exemples, sobre una temàtica específica, es poden veure les diferències entre un text escrit en llenguatge d'especialitat per especialistes en el tema i un altre escrit en llengua estàndard amb alguns trets de llengua especialitzada que persegueix una finalitat divulgativa. Tot i que els dos textos són formals, el nivell de formalitat del primer és més alt. El segon podria correspondre al gènere periodístic, per exemple. En canvi, el primer és un exemple clar del llenguatge d'especialitat. Com hem pogut veure, no tots els textos que contenen un llenguatge especialitzat són iguals. No és el mateix, per exemple, un article de topografia que s'ha de publicar en una revista molt especialitzada adreçada a topògrafs que una conferència sobre literatura que està destinada al públic en general. La disciplina en què es treballa, els destinataris a qui s'adreça el text i el mitjà de publicació dels textos especialitzats, si és escrit, poden condicionar el tipus de discurs, l'ús de termes que s'hi utilitzin i símbols i altres elements no pròpiament lingüístics.